Avui presentem l'exposició Una caminata per Sant Cugat, que és el fruit d'un taller realitzat el mes de juliol amb nois i noies de 10 a 15 anys sobre fotografia i fotoreportatge. Que a iniciativa dels mateixos nois i noies que fan el taller elegeixen un tema d'aquest any, ha estat la natura. No és la primera vegada que fem aquest taller organitzat per l'Ateneu Sant Cugatenc i l'Associació Diomira, i podem analitzar no tan sols les fotografies d'aquest taller, sinó també el resultat de diversos cursos que s'han anat fent. En aquest de la natura podem contemplar la mirada dels nois i noies que a més ens donen a veure amb aquest anàlisi més col·lectiu que diem de que tenen una estimació per Sant Cugat, per la natura i també sensibilitat per les coses petites. Aquesta és una tendència que veiem que els nois i noies de Sant Cugat tenen la predilecció per Sant Cugat. Nosaltres ho fem en molts pobles i aquí veiem que els nois i noies saben apreciar, tant en altres moments, l'art de Sant Cugat com en aquests moments la natura. I ens agrada també l'elecció que hem fet del tema perquè és un tema actual respecte a la natura i davant els reptes que tenim del canvi climàtic, etc.